fascismo siamo i componenti, la causa sosterremo fino alla morte, e lotteremo sempre forte. Quan parlem de feixisme, tot el món reconeix un sistema o una ideologia autoritària en la qual els drets i llibertats desapareixen en nom de l'ordre, de la seguretat i el comandament únic. Sembla mentida que el feixisme pugui arribar al poder, però arriba. ¿Y cómo arriba? Pues arriba de diferentes maneres. Una primera és democràtica, per curiós que parega. ¿Vale? És el cas de diferents països, però tal vegada el més significatiu i conegut és el cas de Hitler en Alemanya, en el període entre guerres, quan va aconseguir guanyar les eleccions i tot i no tindre majoria per a tindre majoria absoluta, per a formar govern, sí que va aconseguir el suport de partits conservadors que l'anomenaren canciller, i una vegada era canciller va anar a poc minant l'estat democràtic, o sigui, canviant lleis, suprimint institucions, perseguint els jueus, perseguint els líders obrers, a la classe obrera, a les organitzacions i partits polítics d'esquerra. Una altra forma és el cop d'estat pur i dur. Per exemple, és el cas d'Itàlia. Mussolini i els seus camises negres, aproximadament per l'any 1924, llancen una marxa sobre Roma en connivència amb el rei Víctor Manuel III, que els dona suport i li diu a Mussolini que acceptarà aquest cop d'estat i el nomenarà president del govern, i a pesar de no ser molta gent, en tota la seva parafernàlia d'uniformats, camises negres, torxes, aconseguiran el poder. Una altra forma, i esta és l'actual, la que estan utilitzant en aquests moments, a veure, quan hi ha situacions molt dolentes, la situació es trata d'intentar arribar al poder de la forma que siga. I actualment el que s'utilitza és el desprestigi de la política. Sentiu a molta gent parlar de que tots els polítics són iguals, quan en realitat no tots els polítics són iguals, això és mentira, no és de veres, ¿vale? I, claro, tots els polítics són iguals, tots van a lo mateix, a embutxacar-se diners, per tant, se desprestigia la política, se desprestigia els polítics i, en definitiva, se desprestigia la democràcia. I se dona pàbul a solucions alternatives que creuen en un jefe únic que serà el qui manarà i el que ordenarà. I tots els altres obeiran, que al final és això el que és el feixisme. Si parlem d'ideologia, la ideologia feixista té una sèrie de característiques distintives. En primer lloc, un cap d'estat o duce o Führer que el que fan és tindre tot el poder acumulat en les seues mans i imposar un ordre jeràrquic piramidal on la disciplina i l'obediència són els principals valors. ¿Vale? Com diuen els fascios italians, credere, obedere e combatire. Una altra característica és l'exaltació del nacionalisme. Un nacionalisme excloent, un nacionalisme que s'enfronta a altres nacionalismes, el qual va a crear permanentment un estat de preguerra, d'armamentisme, que el més normal i natural és que acabe en guerres, en declarar la guerra. Per què? Perquè, clar, l'estat feixista inverteix molt en armament, inverteix molt en obra pública, es tracta de demostrar el poderío i la grandesa d'aquest país, d'aquesta nació com a raça superior,
I tot això porta a un endeutament brutal de l'Estat. I aquest endeutament com se pot superar? Pues, senzillament declarant la guerra al veí, i quan li guanyes el que farem serà que pague la factura, tant de la guerra com imposicions que li se posaran en l'ordre econòmic, en l'ordre de taxes aduaneres, etc., que farà que nosaltres puguem recuperar la nostra economia. I tot això se fa a través del desprestigi de la política, com ja hem comentat abans, però també en base a una demagògia brutal. Una demagògia que el que fa és proclamar que l'única solució, l'única via és la seua i que ells van a solucionar absolutament tots els problemes. Tant és així que diuen coses que són impossibles, però ells les diuen una vegada, una altra, fins que al final, com la gota malaia, qualla i la gent acaba creguent-se. Per exemple, quan diuen que van a tirar a tots els immigrants d'un país, o per exemple, quan Berlusconi dia que hi havia que bombardejar, l'aviació tenia que bombardejar les pateres que creuaven la Mediterrània. Tots saben que hi ha un ordre internacional, unes lleis internacionals que fa que això no siga possible, perquè la resta de països del món t'aïllarien i te condenarien. Bé, és cert que en el cas de Palestina estem veient algo que no havíem vist fins ara, i és com un país com Israel pot votar-se alegrement i a la torera totes les resolucions i tot el que opinen i pensa els demés països i la política internacional. Bé, quan ja tenen el poder, el que van a fer és a desplegar una sèrie de polítiques en les quals el primer són les polítiques antisocials, perquè aquesta gent el que fa és directament llevar els drets laborals, prohibir els sindicats, prohibir els partits d'esquerra i fins i tot perseguir els seus líders, deixar sense líders descapçalar aquests moviments. D'esta manera tenen la classe obrera totalment sotmesa i depenent d'un miserable salari. Tot això se justifica en el tot per la pàtria, todo por la pàtria. Però això tot per la pàtria se converteix en que els treballadors van a cobrar la meitat del salari que venien cobrant fins a aquest moment, o la tercera part, mentre que els capitalistes, amos de les empreses que construeixen o que fabriquen armament, van a enriquir-se d'una forma escandalosa. Un altre element d'aquesta ideologia serà l'odi al diferent, és dir, tot allò que és diferent, tot allò que no encaixa en el que jo pense que és correcte, això hi ha que odiar-ho, i hi ha que prohibir-ho i hi ha que perseguir-ho, i fins i tot hi ha que matar-los. És el cas dels jueus en Alemanya, per exemple, no? I és el que passa avui en dia en el tema dels emigrants o els immigrants que arriben. I aquesta xenofòbia contra tot el que siga de fora, això sí, excepte si són rossos, d'ulls blaus, etc., de Centroeuropa o del nord d'Europa. Però odi a l'immigrant i odi als que són diferents en el tema d'opcions sexuals. Hi ha una homofòbia brutal contra tots aquests col·lectius. Un altre element és aprofundir en aquest desprestigi de la política, en aquest desprestigi de la democràcia, a base de bulos, fake news, notícies òbviament falses i escandaloses que corren com la pólvora per les xarxes socials. Quan més grosses són, més corren, més ràpidament corren i més ràpidament s'escampen, fins al punt que la gent acaba per creure-se-les i se genera un estat d'inseguretat, de por, d'odi i de no creure en la democràcia. Una vegada han arribat al poder, com diem abans, continuaran en aquestes polítiques antisocials, en aquestes polítiques de rearmament i de clima prebèl·lic,
acabaran en els drets i llibertats de treballadors, treballadors i de la ciutadania en general, drets com el dret de reunió, dret a la llibertat d'expressió, tots aquests drets desapareixen. I comença la persecució dels enemics polítics, tot el que siguin partits d'esquerres. Per exemple, Vox diu ben clar que si ells arriben al poder van a llevar-se les autonomies, els estats autonòmics, perquè la seva idea és una Espanya gran, una Espanya imperial, una Espanya poderosa, com antigament, exaltació del nacionalisme. I així tots tenen que parlar castellà, les altres llengües tenen que estar prohibides. Per això us veureu que mai parlen en valencià, mai escriuen en valencià. Ells sempre en castellà. Odien la nostra llengua, odien la nostra cultura, tal qual. Val? I si ells arriben al poder i tingueren poder, ràpidament, automàticament, acabarien l'estat de les autonomies. I de rebot en tots els partits nacionalistes, evidentment. En tots els partits nacionalistes, com per exemple Compromís, o Esquerra Republicana, o el Partit Nacionalista Basc, que és un partit de dreta. Però no se paren ahí, perquè també diuen ben clar que il·legalitzarien a tots els partits d'esquerres, perquè no comulguen o no encaixen en el marc de la seva ideologia. I partits com Podem, partits com Sumar, o la plataforma de Sumar, tots els partits que estan ahí clavats com Compromís, serien ràpidament il·legalitzats. I fins i tot arriben a dir que hasta el PSOE caldria també il·legalitzar-lo. És a dir, una dictadura en tota regla. Com a conclusió, dir que anem a passos agegantats, anem de cap a un model feixista, cap a un model d'estat autoritari en Espanya, en Europa i en el resta del món, la resta del món. O sigui, episodis com la victòria de Trump en els Estats Units, que no se pot entendre ni comprendre de ninguna de les maneres com una persona condenada i pendent en no sé quants juís pendent, puga ser votada per la majoria de la població en totes les mentides que diu i ha dit al llarg de la campanya, mentirós, compulsiu, i dona igual, la gent el vota exactament igual. Casos com el d'Orbán en Hongria, per exemple, també són preocupants, el de Meloni en Itàlia, anem en la mateixa línia, el de Bolsonaro en Brasil, que afortunadament ja no hi és, i en Espanya, pues claro, el cas d'Abascal i de Vox, que van en la mateixa línia. Mireu, si el feixisme arriba a manar en este país, això que estic dient jo, òbvia i evidentment no ho podré dir. No ho podré dir, però no és que no ho podré dir, és que evidentment i segur hi haurà una persecució contra tots els seus enemics polítics. I això no es pot tolerar. No podem tolerar el franquisme dels pelotons d'execució, dels morts enterrats en les cunetes, dels més de 50.000 morts després de la Guerra Civil, ja en pau, simplement per haver servit en l'exèrcit republicà, que era el legal, el de la república elegida democràticament per tot el poble espanyol, o per la majoria, perdó, del poble espanyol, o de 500.000 persones que van estar empresonades moltes vegades fins a 4 i 5 anys simplement per haver servit en aquest exèrcit republicà. I lo dels paredons i execucions, violacions, tortures, doncs bueno, per què anem a parlar? Podríem parlar de moltes coses, però no és l'objecte. L'objecte ara és senzillament que ens ho tenim que fer mirar. Cuidao en el feixisme. Cuidao en Vox, cuidao en partits com Vox que ens porten ahí, a la pèrdua total de drets i de llibertats. I si cregueu en els drets humans, si cregueu en els drets de la persona i si cregueu en que hem de ser lliures, no podem votar a aquest tipus de partits. I finalment, acaben
en desmitificant o reconduint aquest eslògan del feixisme que diu que tot per la pàtria, todo por la patria, todo por la patria. I si todo por la patria hi haurà que aclarir què és la pàtria. La pàtria, perquè si la pàtria és el que a mi m'interessa amagat darrere d'una bandera, pues que bien, no? Això no és la pàtria. La pàtria no és això. I la pàtria, evidentment, tenim que ser totes les persones que vivim en este país, en este territori, i tinguem les idees que tinguem, tenim que conviure tots junts, respetant-nos en llibertat i en democràcia. I com a reflexió final, pues, vos deixo esta cançó de la Guerra Civil Espanyola que, aprofitant uns versos d'Antonio Machado, reflexiona sobre el tema de la pàtria. Que la patria es un fusil y una bandera. Mi patria son mis hermanos que están labrando la tierra. Mi patria son mis hermanos que están labrando la tierra, mientras aquí nos enseñan cómo se mata en la guerra. Ay, que yo no tiro que no, ay, que yo no tiro que no, ay, que yo no tiro contra mis hermanos. Ay, que yo tiraba que sí, ay, que yo tiraba que sí, contra los que ahogan al pueblo en sus manos. Nos preparan a la lucha en contra de los obreros. El rayo me parta a mí si ataco a mis compañeros.